Doncs Semillas Fitó és una multinacional catalana que es dedica a les llavors. La missió de Fitó és ser motor de canvi dintre el sector de l'agricultura i estem focalitzats a quatre divisions, una que és la d'hortícoles, la de gran cultiu, àrees verdes i hobby. El Monterrosa és una varietat nova de tomàquet que ha creat Fitó amb una miqueta amb el compromís de recuperar el sabor d'abans, no? Les empreses de llavors, durant molts anys, els drivers d'investigació era producció, resistències, i en aquest camí ens vam deixar el sabor al darrere, no? Llavors, bueno, una miqueta el projecte de Monterrosa neix del compromís de Fitó per recuperar el tomàquet d'abans, no? El model que utilitzem és un model d'exclusives, o sigui, per territori, nosaltres busquem un partner estratègic. A Espanya és Gavà Group, a Catalunya Ametller Orígens, però també la cultivem a França, Itàlia, Portugal, a Bèlgica, Holanda i Suïssa. Es cultiva a Mèxic pel mercat tant nord-americà com el canadenc. A nivell de comunicació, al Monterrosa el que hem aconseguit és el ser tan diferent, tant de color com de forma, es pot diferenciar i el consumidor el pot reconèixer fàcilment. I a més, li posem una etiqueta, que es diu Monterrosa, i també recuperar una miqueta l'estètica i els tomàquets d'abans. La passada campanya es van comercialitzar 13 milions de quilos de Monterrosa, bàsicament a Europa, i a nivell de la gran distribució estem molt ben implantats. Entre les top 10 de les cadenes espanyoles, excepte Mercadona i Aldi, estem amb totes elles, venent producte. També estem venent al canal tradicional, així com també a Noreca. Estem continuant treballant a millorar el Monterrosa, tant a nivell de gust com de producció, i bé, l'objectiu o la missió del projecte Monterrosa és arribar a ser la varietat de tomàquet més escrita en totes les llistes de la compra a nivell mundial.